el inicio del movimiento, por una banda, y digamos, y toda esta evolución, fins horas de estos momentos, home, hay un elemento capdalt, y es que la reivindicación de derechos porta a una militancia, es decir, esta visión más de perspectiva histórica y de conquerir drets que no es tenían, y per tant aquí sí que el perfil, digamos, de las personas que se tensaban en los grupos más ideológicos, que en aquellos momentos doncs, eran poquísimos, para no decir un parell, doncs, clar, eran más militantes. En la mesura que el movimiento va creixent, va desenvolupant y van surgint necessitats, evidentment apareix el voluntariat. Desde una perspectiva histórica, así resume Jordi Samsó la evolución del voluntariado en el movimiento LGTB. Hoy en día las personas voluntarias forman parte del panorama del movimiento. Son imprescindibles para una parte de las entidades, otras han preferido no ofrecer servicios. Este ha sido un debate largo y necesario dentro del movimiento. Un movimiento construido con una voluntad claramente comprometida y reivindicativa. Dolo Pulido fue una de las primeras jóvenes lesbianas visibles, desde el feminismo del ya desaparecido y pionero grupo de mujeres Ex Violeta. Cree que la represión dio pie al movimiento y con claras diferencias en relación al actual. Era un movimiento muy político, efectivamente, ¿no? Que podríamos decir que se diferenciaba del que més endavant podría ser el voluntariat, el que tenía una perspectiva política de la situación y de quines eran las estrategias para poder transformar esta sociedad en la que la norma heterosexual es llei única, impera y es transmeteix a través de todas las instituciones al sistema patriarcal y capitalista, evidentemente. Eugeni Rodríguez, portavoz del FAC, apunta en la misma dirección, haciendo un análisis histórico del movimiento desde su creación, primero desde el MEL y después desde el FAC. Siempre ha estado una opción política, es decir, militar o ser activista, que me agrada más la palabra activista, es un compromiso de banda de una lluita y dins de una lluita global también dins un posicionamiento. Claro, esta forma de entender, de transformar el mundo, de entender que vols transformar el mundo, cambiar la sociedad, ha anat evolucionant. También ha evolucionado en el sentido de com vols equiparar, no equiparar, sino equipar la teva organización. Hay organizaciones que de forma muy legítima han triat también doncs, tindre personas que trabajan de forma técnica, que les diuen els tècnics, y otras, en teoría, entre cometas, serían los políticos. Yo creo que la gente que es voluntaria es gent bona. Y las entidades que els tenen también. Yo creo que en el moviment LGTB el canvi no ha estat tan bèstia, porque yo creo que convisquen entidades amb voluntaris y entidades amb militants y treballant y anem a pel mateix. Quim Roqueta, que fue secretario general de la recientemente desaparecida Coordinadora Gay Lesbiana, una de las entidades con más espesor de voluntarios y voluntarias, analiza así la evolución del voluntariado en el movimiento. Desde el momento en que las entidades, en aquel caso la coordinadora, decideix apostar también para crear servicios, el que era muy importante, evidentemente, era tener doncs, un nombre importante de voluntariado. No? Aquest voluntariado, evidentemente, necesita una formación, y esta formación, aparte de tener doncs, los conocimientos específicos que tinguin doncs, para la tasca que están haciendo, doncs, también suposava doncs, una formación en valores, no? Y, por tanto, también un activismo y una militancia doncs, que, desde la seva respectiva identidad, no? En aquest cas, doncs, ha intentat vertebrar doncs, tot era el que ha sigut després també moltes entitats de la casa de la coordinadora. Per tant, doncs, també ha sigut un viver no només d'activistes de voluntariat, sinó també d'entitats a la llarga. Desde el ya desaparecido grupo de lesbianas feministas, cree que el compromiso militante es fundamental e imprescindible en la vertebración del movimiento LGTB. Evidentment, sense militància no hi hauria hagut un qüestionament polític de quines són les causes de l'opressió de lesbianes, gais i transexuals i quina transformació social es necessita per poder erradicar aquestes causes i construir una societat totalment diferent, no? Sense la militància, evidentment, això no hauria estat possible. La militància és denunciar doncs, unes situacions que poden ser injustes o poden representar un patiment per molta gent.
anar més enllà del cas concret i de donar suport a les persones, que evidentment això també és important, però fer veure que les coses no passen perquè sí i que les coses passen doncs, perquè estem en una societat que es guia per uns models patriarcals, sexistes, capitalistes, que són la font de totes aquestes desigualtats, injustícies i opressions, no? En los inicios, la decisión de acoger o no personas voluntarias en el movimiento creó un largo debate con implicaciones y contradicciones políticas y personales importantes. Un debate que se mantiene durante la historia del movimiento en las formas organizativas, a pesar de que se sigue llevando a cabo una colaboración necesaria e importante en el seno del movimiento. El voluntariat, que evidentment és una tasca important i molt, molt essencial, per poder donar suport a persones que el necessiten i que per tant és fonamental, però que també penso que sovint aquest suport està una mica pal·liant un suport que s'hauria de poder fer des de l'administració i que no es fa perquè hi ha unes entitats que el fan. Això té aspectes positius, que es fa des de la mateixa comunitat, però també hi veig perills en el sentit que, bé, per part de les administracions pot haver-hi ja un entendre que com que ja ho fan les entitats, l'administració se'n pot despreocupar, no? Ha hagut una evolució diferent per camins diferents, no? D'una forma d'entendre la política, la lluita més institucional, i una altra, doncs, com fa, si no em dona vergonya dir-lo, doncs com fa 40 anys, que farà el FACA l'any que ve, doncs des de l'activisme i des de l'ideològic. Aquestes diferents tendències, per dir-ho d'alguna manera, sí que és cert que poden facilitar d'una manera més o menys propera el que seria el voluntariat. No? N'hi ha, per exemple, crec el que podria ser un moviment de lesbianes, pel que entenc jo històricament, ha estat bastant disassociat del que podria ser un moviment de voluntàries. El moviment de voluntariat crec que es dona molt més en el que és el moviment mixte dins del moviment LGTB. Entre els 70 i els 90 jo penso que el moviment estava molt, diguem-ne, per aquest treball polític, i un treball polític que arriba fins al 2005, no ens oblidem, i en aquests moments encara hi ha tota una reivindicació política amb la llei contra l'homofòbia. Per tant, aquest treball polític continua existint. Però sí que és veritat que entre els 70 i els 90 doncs, hi ha un importantíssim treball polític. No? I posteriorment doncs, hi ha un desenvolupament, un creixement del moviment. La diversificació gran del moviment ve després dels anys 90, o mitjans finals dels 80 als 90. En endavant, fins ara, en aquests moments, doncs, sorgeixen un munt de grups. Aquests grups, com treballen i com treballen tots els grups, inclosos els grups més reivindicatius i més polítics, treballant amb voluntariat o amb aportacions voluntàries, digue-li com vulguis, malgrat que la figura de les persones que treballen en determinats afers, més polítics o no, tinguin una figura més de militant. Però, diguem-ne, l'aportació voluntària és absolutament igual. Tots aquests anys, tot aquest voluntariat, tot aquest viver, no, també de persones, de militants, jo penso que hem anat fent diferents experiències, diferents activitats disperses, però que també ha servit en moments determinats doncs, per reaccionar, no? Com ha sigut, per exemple, doncs, ara aquesta unió que tenim doncs, totes les entitats LGTB de Catalunya per tirar endavant la llei contra la LGTB-fòbia, o en determinats moments, quan hi ha hagut el tema, per exemple, de Juan Andrés Benítez, o en determinades agressions, en reivindicar, per exemple, l'espai i la glorieta del transsexual Sònia. Per tant, doncs, també ha servit doncs, per crear un discurs i crear una unitat per aconseguir determinades fites.